Els humans hem sobrepassat els límits físics de la Terra i la capacitat de càrrega de la majoria dels seus ecosistemes, la qual cosa ha generat grans impactes tant en l'àmbit ambiental com social i econòmic. Això dona a entendre que el model lineal actual de desenvolupament és clarament insostenible i que cal avançar en canviar el model en el qual estem immersos, on apareixen conceptes com el d'economia circular o el de residu zero. L'augment dels índexs d'activitat en el sector de la construcció ha vingut acompanyat d'una major generació de residus. Això ha suposat un problema social, tècnic i ambiental, degut al gran volum d'aquests generats anualment i al tipus de gestió que se'n fa. Els residus que es generen en qualsevol procés dins del cicle de vida de l'edifici són considerats residus de la construcció i demolició. Aquests inclouen els residus generats en una obra de construcció de nova planta, en les operacions de rehabilitació i reparació i demolició d'edificis. A més, de residus produïts en l'extracció de mines, a l'explotació de canteres i en els processos de tractament dels materials. Segons l'impacte que generen al medi, els residus es poden classificar en 3 grans grups: els residus perillosos, els residus no perillosos i els residus inerts. Els residus perillosos són aquells amb característiques perjudicials per a la salut o al medi ambient, pel seu caràcter explosiu, oxidant, inflamable, irritant, nociu, tòxic, cancerigen, corrosiu, infecciós, mutagènic, sensibilitzant, ecotòxic, etc. Com a exemple, els més habituals en la construcció són adhesius, quitrà, fusta tractada amb creosota, fibrociment, aïllants friables, entre molts d'altres. Aquests tipus de residus poden suposar un repte a escala mediambiental, a causa de la seva toxicitat o cost econòmic del procés de valorització, fet que dificulta molt la seva gestió. L'amiant, per exemple, representa uns dels residus perillosos més rellevants en l'edificació, ja que es tracta d'un mineral fibrós, imputrescible, ignífug i gran aïllant tèrmic, que va fer que fos molt utilitzat en el sector de la construcció durant el segle passat, considerant-se un producte miraculós i etern. Però la inhalació de les fibres d'amiant pot donar lloc a diverses afectacions greus per la salut, com són l'asbestosi, el càncer de pulmó o el mesotelioma, que afecta principalment l'aparell respiratori. Espanya va importar 2.600.000 tones d'amiant, utilitzat majoritàriament en l'edificació, sent avui en dia un problema de salut de primer ordre el seu desamiantat, així com la seva gestió mediambiental, que actualment es diposita en gestors de residus especials a l'espera del tractament d'eliminació o valorització que es decideixi en el futur. Els residus no perillosos són aquells que poden ser tractats o emmagatzemats a les mateixes instal·lacions que els residus domèstics. En són exemples els metalls, les restes de fusta, el paper i cartró o els plàstics. Per últim, els residus inerts són aquells que no experimenten transformacions físiques, químiques o biològiques significatives. No són solubles ni combustibles, ni reaccionen físicament o químicament. A més, no són biodegradables ni afecten negativament a altres matèries amb les quals entren en contacte, de manera que no poden donar lloc a la contaminació de l'entorn o a l'afectació de la salut humana. En general, són assimilables a materials petris, sent una gran part dels materials que trobem a la desconstrucció d'edificis com ara els maons, teules, rajoles, morters i formigó. Els residus de la construcció i demolició generen un problema ambiental a l'hora de realitzar la seva gestió, ja que els tractaments aplicats solen ser insatisfactoris a la majoria de casos. Els impactes ambientals més destacats que provoquen són la contaminació de sòls i aqüífers, el deteriorament paisatgístic i la seva eliminació en abocadors sense aprofitar les parts valoritzables. Una de les dificultats per les quals en l'actualitat no s'arriba a uns nivells satisfactoris de reciclatge d'aquest tipus de residus resideix en què la majoria es dipositen en abocadors a costos molt baixos, sense cap tractament previ i sovint sense complir els requisits establerts per la normativa sobre abocadors.
Les bases per adoptar noves pràctiques mediambientals en la gestió de residus es concentren en les següents. Reduir, o el que seria el mateix, evitar el consum excessiu de productes, sobretot els que generen residus difícils de reciclar i poden causar un gran impacte sobre el medi i les persones, com pot ser l'amiant. Es pot assolir amb una bona planificació prèvia a l'hora d'escollir els materials. Reutilitzar, és a dir, fer ús d'un producte amb el mateix objectiu pel qual va ser elaborat originalment. Reciclar, que consisteix a sotmetre materials utilitzats o deixalles a un procés de transformació o aprofitament per tal que puguin ser utilitzats novament. És el cas, per exemple, de l'aprofitament de materials com el formigó o restes de teules i ratjoles utilitzades de base en paviments de carretera o com a farciment a l'obra. I valoritzar, és a dir, aprofitar els recursos obtinguts en els residus sense posar en perill la salut ni el medi ambient. Per tal que un residu pugui ser valoritzat, cal que els productes siguin de qualitat. El sector de la construcció ofereix diverses oportunitats per a la promoció de la circularitat dels materials utilitzats. En són alguns exemples la realització d'auditories de residus de la construcció prèvies a la demolició, amb l'objectiu d'identificar quins productes i quins materials d'un edifici es poden reutilitzar i disminuir, i la quantitat de residus generats. Les auditories constitueixen el primer pas cap al reciclatge d'un edifici. El 2018, la Comissió Europea va establir unes directrius per a aquestes auditories en les quals es proporcionen orientacions sobre bones pràctiques per a l'avaluació dels fluxos de residus. El desenvolupament d'edificis com a bancs de materials amb eines com BIM, que ofereix informació sobre quins materials i components hi ha a l'edifici, d'on s'han obtingut i quin ús potencial poden tenir en un futur. Això facilitaria la reutilització o el reciclatge dels components de l'edifici. La compra estratègica de materials, seleccionant productes i subproducts proveïts localment, que permetin un ús prolongat en el temps i una reutilització al final de la vida útil de l'edifici. Com el projecte Market Cons, impulsat pel Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers d'Edificació de Barcelona. Pretén implementar en el mercat un nou servei per impulsar i difondre la reutilització de productes de la construcció presents en els edificis existents entre usuaris, en un portal web i una aplicació per a smartphones. I la construcció mitjançant tècniques d'eficiència en l'ús dels recursos, ja sigui utilitzant elements prefabricats, fàcils de muntar i desmuntar, o amb tècniques d'impressió 3D que permetin minimitzar la generació de residus. En el cas de la Xina, per exemple, pretén que el 2026 el 30% dels edificis nous siguin prefabricats. Finalment, cal destacar el llançament de l'eina Levels per part de la Comissió Europea l'any 2018. Aquesta eina, encara en fase de proves, permet obtenir indicadors ambientals de tot l'entorn construït, millorant l'eficiència en l'ús dels recursos i integrant els edificis en l'economia circular. En definitiva, l'actual model econòmic resulta insostenible a mitjà i llarg termini, a causa de la gran quantitat de materials extrets de la natura que s'acumulen com a residus al final de la seva vida útil. En el cas de la construcció i l'edificació, l'elevada demanda de materials converteix el sector en clau a l'hora d'adoptar mesures encaminades a millorar l'eficiència en l'ús dels recursos. Per tant, el futur del sector passa per fomentar l'economia circular, utilitzant materials respectuosos amb l'entorn i fent-lo recircular tants cops com sigui possible, evitant l'ús de productes tòxics que no puguin ser recuperats i dissenyant els edificis integrant materials i productes de qualitat i fàcilment aprofitables, minimitzant així la generació de zero residus o el mínim possible.